encara poden sortir al carrer, no ens posen multes, no està prohibit. Jo, per exemple, he sortit a fer bici algun dia, però clar, no tinc contacte amb ningú, així que al moment puc sortir a fer exercici al carrer. La meva vida ara mateix a Las Vegas, no puc assajar. En el principi vàrem planejar que sí, però el casino no obrirà fins dia 30 d'abril encara, de moment, és el que ens han dit ahir. Així que estic entrenant, però el tema d'això no puc fer res, està tot aturat, així que simplement mantenir-me en forma per quan estigui tot obert una altra vegada, pues puguem tornar a la normalitat el abans possible. Des d'aquí, molt d'ànims a totes les famílies de Balears, de tot Espanya, que m'estiguin veient perquè sortirem d'aquesta, el que passa que hem de ser pacients i fer-ho junts. Una abraçada.